Bona tarda a tots, autoritats, companys i companyes militants, amigues i amics de la Joventut Nacionalista de Catalunya. Moltes gràcies a tots i a totes per ser aquí avui. Vull saludar especialment els representants de les joventuts polítiques, la gent d'Unió de Joves, la gent de la JERC, Joventuts Socialistes, la gent d'Acció Jove, de Valot, també els joves de Ciutadans, la gent del Consell Nacional de la Joventut de Catalunya, la gent del CJB i també els amics de l'ESEGI. També els representants de les entitats juvenils i el president del l'AIMEC. Dear Giron, nice to meet you again in Catalonia. Thank you very much for your stay here today. Gràcies, companys, gràcies a tots per ser amb la JNC avui a Girona. Benvinguda al vaixell de la JNC, una organització que no et deixarà indiferent, que si la tastes i t'agradarà, la portaràs sempre més al cor. Aquest és el missatge de text que em va enviar un bon amic de la JNC farà avui ja més de 7 anys. De tant en tant, quan la feina esgota i notes tot el que representa aquesta organització, me'l torno a llegir. En el moment en què vaig signar la butlleta, gràcies a 2 jubilats que avui ens acompanyen, tenia unes ganes immenses de treballar pel país. En aquesta escola de patriotes hi vaig trobar l'espai per compartir ideals i treballar-los des del dia a dia. La vaig encertar. Crec poder dir, passats els anys i amb una mica de perspectiva que un acte com el d'avui em dona, que la JNC m'ha canviat, que m'ha fet créixer. Quina gran organització, quin repte, quin privilegi poder-ne formar part. Avui, i assumida la tasca de liderar la JNC en els 2 propers anys, recordo aquell moment amb especial intensitat. Acceptant l'encàrrec que em feu, estimats delegats i delegades, renovo el meu compromís amb aquesta extraordinària eina de servei al país i a la llibertat. Segurament pocs ens pensaven, probablement ningú, que aquest congrés es desenvoluparia sota les circumstàncies històriques en les que l'hem celebrat. Les podem resumir en una frase que li manllevo al president Mas de la seva intervenció en el debat de política general farà un parell de setmanes. Deia el president Mas: ha arribat l'hora d'exercir el dret a l'autodeterminació. Ras i curt, ha arribat l'hora de decidir. Hem fet un congrés de la JNC en circumstàncies extraordinàries i en una ciutat que per imaginari de país i també per imaginari d'organització hi té i tindrà molt a veure en tot el que ens ha de passar en el proper temps. Ho hem fet a Girona, en aquella ciutat de qui Josep Maria de Segarra va escriure: per comprendre la misèria i la grandesa d'aquest país s'han de mirar les pedres de Girona amb els ulls del cor des de la vall de Sant Daniel. I el que ho sàpiga mirar així veurà una de les coses més belles i més fines que hi ha a la terra. La JNC tenia un deute pendent amb aquesta ciutat i avui aquí el saldem. Gràcies, companys de la JNC de comarques gironines, Pol, Sergi, Adrià i Xavi. I gràcies també, Pere Vila. I gràcies també, alcalde. Gràcies, ens heu fet sentir com a casa. Permeteu-me que aquestes primeres paraules que us dirigeixo com a nova presidenta de la JNC algú em va dir un dia, el directe a vegades et traeix, m'ha traït. Tinguin també una dimensió personal, molt personal. No seria justa ni amb la meva manera de ser ni de fer si no ho fes. Vagi per endavant una immensa gratitud per tots aquells que sou avui aquí presents. A tots els que heu ajudat a que aquest fos un magnífic congrés. A tots els que m'heu acompanyat des de la confiança, des de l'honradesa i també des de l'esperit crític. Però en un procés com aquest
Són moltes les coses que acumules i encara que és impossible plasmar-les totes aquí, sí que en voldria citar algunes. Gràcies als exsecretaris generals de la JNC. Gràcies per lluitar des d'aquell llunyà mes d'abril de l'any 1980, des de la convicció de que podíem assolir la llibertat i que el faríem possible el somni. De vosaltres, bons mestres, hem après que cal anar més lluny. Especialment gràcies, Gerard, per l'oportunitat que em vas donar aquella tarda de setembre de l'any 2008 i per tot el que ha anat venint. Gràcies per la feina feta en els anys de militatge i en aquests 4 anys al capdavant de l'organització. Gràcies també, Oriol, per tot. Convocat al Congrés de la JNC, vam decidir encarregar-li a l'Anna Seijas, juntament amb l'Adrià Guinó, que el dirigís. Han fet una autèntica feinada dirigint i coordinant un equip humà que han treballat intensament perquè tot, des del primer a l'últim detall, sortís a la perfecció. Anna, moltes gràcies. I també a la gent dels serveis nacionals, Ari, Jordi i Aina. L'Ari Ponsa ha estat, al llarg d'aquests 2 anys, qui ha interpretat a la perfecció el canvi de rumb que havien de tenir els serveis nacionals de l'organització. Posar en valor allò que funcionava, atrevir-nos a canviar allò que no. Així doncs, un missatge d'agraïment profund a qui ha estat i és la meva més fidel acompanyant des de la gerència dels serveis nacionals. « 24 hores al dia, 7 dies a la setmana, Ari, has complert amb escreix l'encàrrec. Immensa gratitud al partit pel suport en aquesta escola de patriotes, que és la Joventut Nacionalista de Catalunya, i a la confiança que ens heu, que em feu. Gràcies, Oriol. Gràcies als companys de la candidatura, especialment en Ramon, amb qui treballarem colze a colze en els propers 2 anys. Companys i companyes, sortim a fora i treballem per assolir els reptes col·lectius que tenim plantejats. I fem-ho des d'una actitud de servei a la militància, d'exemple diari i d'amor pel país. El camí cap a la presidència de la JNC es podria assimilar a qui puja una muntanya i pel camí s'hi troba una espessa boira. Fer el cim, assolir la fita, no és senzill. Jo vinc d'una terra, d'una ciutat que m'ha ensenyat bé què has de fer quan trobes boira. Confiança en tu mateix i no perdre mai la calma. Crec poder dir que juntament amb els companys de la candidatura no l'hem perdut i hem confiat sempre en nosaltres mateixos. Però probablement hem assolit aquesta fita gràcies a molta militància de la JNC que ha donat valor a una determinada manera de treballar i d'entendre la nostra organització. No puc citar-vos a tots. A tots els que hi heu contribuït, moltes, moltes, moltes gràcies. En el darrer any he comptat amb el recolzament d'algunes persones que han conegut, des de la meva vessant més professional, com vivia aquest procés intern. Gràcies, consellera Rigau, per haver trobat el temps pel Consell o per la sacsejada, que també n'ha calgut alguna. Esther, gràcies per dir les coses com les veies i com les senties. Gràcies, Maria Jesús, Maria Rosa, Miquel i Marta. Vaig acabant aquests agraïments. En algunes ocasions, els somnis d'una persona es barregen amb l'amargor que a vegades et dona la vida. Això és probablement el que ens ha passat, estimada família, en el darrer any i mig.
segur que des d'on siguis pare n'estaries orgullós. I finalment, estimat Quim, és a qui he escapçat més hores plegats, recorrent el país de punta a punta, posant sempre per davant la JNC. Gràcies per ser-hi, per quan tot ha estat fàcil i per quan tot no ho ha estat tant.